De vegades encara et desitjo. Potser ara mateix, ara potser t'abraçaria, però sempre amb por i una mica més d'avorriment. Sempre prou i massa. Potser ara aniríem al llit si no fos el retorn. Si no fos el retorn, Bruno potser faria l'amor amb ella. Si no fos també la por. Una mica de tornada i una mica més de por i un gust de fàstic. Una mica de desgana de llit, de desgana de petons, fins i tot d'amor. I caure com la tarda, com ara la tarda que mor, sobre la vila dels seus estius de mig minyó, mig adolescent. Ai, massa tard, el retorn massa endarrerit, i tot tan lluny, tot tan perdut, els anys 50 del cinemascope. Perquè ara, abans que l'estiu no s'acabi del tot, Bruno Quadreny ha tornat a Sitges. Capvespre encara tevi, encara força aldaruller, que barreja una cançó universal amb un miler de rialles embriagues. Aquest moment últim de l'estiu, l'estiu de les blancors calcàries i la fresqueta del passeig passada la migdiada. D'aquest estiu present, anys 80, un tros més cap al 2000. Bruno ha reprès Sitges. Aniríem al llit i tot seria el mateix. Ni el temps no tornaria, ni jo et podria estimar més del que es pot estimar, més del que mai podré estimar. Encara l'estiu, però mai més els estius. Que en les cendres postremes del seu esclat nodreix una última volada de fènix jove. Sitges es mor d'una última alegria d'estiueig.